Hola, soy José María Moreno y soy el jefe de cocina del restaurante de Liranto y os presentamos nuestra cocina. Seguramente cuando te imaginas la cocina ideal o un amigo ideal o un momento ideal, con que lo idealizas no es exactamente como es realmente. Para diseñar la cocina nos pasó algo parecido. Queríamos algo que teníamos muy claro cómo teníamos que hacerlo. El problema era cómo solucionar los problemas. Desde mi punto de vista, hemos tenido algo mejor de lo que nos podíamos imaginar en un principio. Lo que me enamoró del Grupo Rull, del proyecto, es que ellos nos escucharon, nos sentamos y dialogamos. No era un industrial y un cocinero, sino que conseguimos una fusión de ideas que consiguió mejorarlo todo y solucionar los problemas que teníamos. Un día en la obra, un industrial me preguntó: ¿y ahora que ya has empezado, crees que te has equivocado en algo? La verdad es que la pregunta es muy buena. O sea, realmente cuando estás pensando en qué quieres hacer en ese sitio, pues es fácil de pensar qué es lo que quieres. La otra es si después se ha funcionado o no. La verdad es que llevamos un mes y medio trabajando y de momento no hemos encontrado ese fallo. Todo y que hacemos cosas que para nosotros también son nuevas, de momento estamos cómodos. La gracia del resultado es que es una cocina industrial totalmente funcional y no solo es cómoda, sino que además la verdad es que presumimos a los clientes cada vez que entran de que compartan con nosotros un rato nuestra cocina. La part central que dèiem dels restaurants, hi ha la part humana, que és imprescindible, la part humana, com heu vist aquí, amb tots els perfils que han anat passant de cuineres i cuiners. Tenim la part d'investigació científica que ajuda molt en el dia a dia, però hi ha una part mecànica de màquines. Acabem de veure ara el nostre amic, el Pep Moreno, del restaurant de Liranto, que parla de la seva cuina com una part més de la família, no? Tot això té una trajectòria, té un recorregut, que també hi ha enginyeria, hi ha coneixement, hi ha investigació. I en aquest cas, com hem fet altres vegades, Víctor, benvingut i gràcies. Una empresa de 3 generacions creant, en aquest cas, perquè deia ella, estem interactuant, estem parlant, no fem un moble, estem fent una cuina que vull que sigui la meva cuina, molt personal, molt meva, i que cada dia quan hi entri al dematí, encara que hagi de treballar-hi 20 hores, m'hi senti bé. I aquesta és la vostra feina, de donar una part humana a un moble. Sí, bé, una mica, Lluís, per donar aquest incís, però també té una part humana molt important, perquè és una qüestió d'escoltar, d'entendre, de fer un projecte que vagi a satisfer un seguit de necessitats, però unes necessitats presents i futures moltes vegades. Per exemple, el cas de la cuina que hem vist ara, el de Liranto, té 3 restaurants que surten d'aquella cuina i els 3 són molt diferents, perquè tenim un gastronòmic que té una estrella Michelin, després tenim l'hotel i després tenim el Cook and Travel, que és un restaurant informal. Llavors, entendre i profunditzar en les necessitats que es troba aquesta persona per poder desenvolupar tot aquest treball és la part fonamental. Després, treballem molt bé, fiquem totes les taules amb una encimera única, les soldadures es poden fer moure i no es noten, posem la millor maquinària, calculem bé l'extracció, cosa fonamental, perquè tot això el que ens fa és que les persones que estaran allí treballaran més a gust, més còmodes i, per tant, millor també. Després hi ha una part que podríem dir que és inclús de riscos laborals. Definir bé un sistema de passe perquè els cambrers no ens entrin a lo que és la part de cuina, no surtin amb oli als peus, que poden patinar, no hi hagi algú amb una fregidora i algú li passi per darrere i li pugui donar un cop. Totes aquestes coses s'han de pensar, s'han de treballar i és una mica la nostra feina d'enginyeria de poder desenvolupar un sistema de treball suficientment operatiu tant per sala com per cuina. I adaptar-se en el dia a dia cada vegada més exigent, que són les normatives. Clar, quan dic exigent no és per, com aquell que diu, no és per fotre, és perquè cada vegada també la normativa preveu, com dius tu, coses molt importants, no? Uns terres concrets, unes parets concretes, per tant tot això també vosaltres ho heu d'adaptar. Sí, bé, nosaltres en aquest sentit sempre hem anat una mica per davant de normativa. O per davant, encara més. Clar, ens trobem que realment hi ha coses de la normativa que segurament serien molt discutibles, però l'essència bàsica de tot és que hi hagi tant com la seguretat a nivell higiènic i a nivell alimentari, a més de nosaltres hem avançat una mica més en aquesta part dels riscos laborals, hem de dir, no? Llavors crec que en aquest sentit podríem dir que anem inclús per davant. Tema d'extraccions. Abans les extraccions es feien de qualsevol manera, diguéssim, una mica, i nosaltres ja fa molts anys que estem treballant amb un tipus de campana
que no té que tot és soldat, no hi ha juntes, el conducte d'extracció aïllat. No queden racons allà on s'acumula el greix o... Bé, igual que la neteja, no? Amb la neteja, potser en els que han treballat a la cuina o han estudiat cuina o han començat en el món de la cuina, hi ha el després del servei, que sempre pringaven una mica els mateixos, no? Però que ha de quedar impecable, perquè qualsevol racó amb residus, allò pot ser, no diré fatal, però allà s'hi acumulen gèrmens i vosaltres això també ho heu anat estudiant perquè sigui impecable. Sí, sempre busquem les encimeres úniques, que no hi hagin juntes, que tot estigui ben rematat, les cantonades, els angles, perquè no sigui fàcil de netejar. Al final, si tu treballes d'una manera, anem a dir, normal, amb un drap i un spray pots netejar tota la cuina. Després, què passa? El fer el sistema amb bancades al terra, perquè no se'ns pugui ficar brutícia a sota dels mobles. Això són coses que nosaltres treballem molt perquè tingui aquesta facilitat de neteja, perquè està clar que hi ha coses, hi ha instal·lacions, hi ha maneres de treballar que és impossible tindre un net. Ja, clar. Ja està. Hi ha un greix mecànic, una cuina... Però la desmuntes cada dia o no? Llavors s'ha de buscar les maneres que això no passi. I els materials, no? Aquí tenim un exemple que és una mica la cuina de showroom, que podríem tenir el vídeo que hem vist del Pep Moreno com la del Nacho que esteu fent ara a Santander, no? Clar, també amb el temps els materials s'han anat posant al dia amb enginyeria i amb tècnica. Sí, de fet, al final el que busquem, com que l'espai també sempre és limitat, tindre polivalència amb els equips, com per exemple aquesta Cup de Fe, que es pot convertir en un paeller en un moment donat, i ens permet treballar fora d'hores amb un caldo, fent un fons reduint, i després durant el servei pot treballar com un paeller, o simplement buscant, el que parlàvem de la neteja, tindre una fregidora completament integrada o una planxa de crom dur que es neteja només amb gel. Aquestes coses, mira, aquí podem veure la fregidora, per exemple, s'aixeca la resistència i es pot netejar tota la cuba que va completament soldada. És buscar aquestes facilitats i aquestes dinamitzacions i aquest avanç, sobretot amb facilitat de neteja i després amb prestacions, potència, cubes d'aigua, tindre una canal d'aigua al voltant de la planxa o de la Cup de Fe, que això ens dona facilitat en aquest sentit. I com deies abans, suposo que una feina important i després de 3 generacions és avançar-se una mica al futur, perquè al final un cuiner no canvia de cuina ni cada setmana, ni cada any, ni potser cada 5 anys, no? Sí. Bé, de fet, nosaltres hi ha instal·lacions que tenim fetes dels anys 80, dels anys 90, que estan funcionant a dia d'avui. Sí que es pot canviar elements, al forn, al bloc de cocció, però l'estructura i molta de la maquinària o les taules d'acer continuem en servei i un servei completament operatiu. Aquesta qualitat per un lloc o altre es nota. I després seria l'últim punt, que no per ser menys important, però també és interessant, que és l'estètica. Al final, no només vas a buscar que sigui fantàstica, sinó que sigui maca. Aquí també els detallets de cares a ensenyar a la cuina, perquè ara molts clients entren a la cuina, més que abans. Per tant, el cuiner vol lluir a la seva cuina. La dinàmica dins de l'alta restauració i cada cop més dins d'una restauració normal, el que abans consideràvem normal, que avui és d'un cert nivell, esclar, ens trobem que la cuina es vol veure. El client ho agraeix, li agrada, i després és també una dignificació del treball que es fa dintre de la cuina. Llavors, hem de combinar el que tu dius, l'estètica, ja sigui, per exemple, una campana, que es pot lacar, es pot treballar amb el logotip, una cuina com podem veure amb aquesta, amb uns bandós daurats. És trobar, per exemple, ficar-li color, com hem vist a la del Deliranto, és buscar una mica aquesta estètica que és dins de la funcionalitat, que no l'hem de sacrificar, ens doni la imatge que volem tindre de cara al client. Molt bé, no sé si hi ha molta més cosa a dir, a part que l'important és anar-la a veure. Teniu molts exemples de grans cuines, de moltes cuineres i cuiners, i una llarga trajectòria. Ara mateix suposo que esteu en diferents projectes a grans cuines, perquè vosaltres no us hi poseu per poc. No sé si es pot dir a qui és el client o no, però vull dir que quan us hi poseu no aneu a fer un format domèstic, ja aneu a fer ja molt gran.
Sí, ara de fet tenim bastantes instal·lacions a la vista. Tenim, per exemple, la del Solana, que és un projecte molt concret, amb una alta, diguéssim, dificultat ha tingut per desenvolupar-lo, però ara ja comencem la instal·lació. Després estem també amb altres projectes, sobretot a Barcelona, que estem molt contents perquè després de la pandèmia ens va costar més recuperar-nos a lo que és la zona de Barcelona i ara ja ho estem fent. I veiem un futur molt alentador perquè al final és el futur de la gastronomia al que nosaltres estem lligats i al que nosaltres ens sentim part d'aquest sector. Doncs, Víctor Rull, moltíssimes gràcies. Gràcies perquè sempre ens feu costar per aquestes instal·lacions que fan possible els nostres esdeveniments. Contentíssims que tingueu molta feina i jo m'admiro cada vegada que parlem amb tu i l'il·lusió ara mateix, amb la il·lusió que hi poses, la cara d'il·lusió quan parles d'un nou projecte i per molts anys, perquè nosaltres també estem supercontents de poder parlar d'aquest mobiliari que a vegades quedava com relegat a segon pla quan parlaves de la cuina i els cuiners. I, evidentment, tots els que passen per aquí saben i coneixen bé l'important que és tenir una bona cuina per casa seva. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, Lluís. Perfecte. Doncs fem aquesta pausa, me'n vaig a l'escenari i en un segon continuem.